que ens permetrà seguir més còmodament. Sí, perquè ara ja la competició femenina ha acabat. La femenina ha acabat, elles són quatre parells. En veurem el Tierno a l'aparell del terra. Sí, jo crec que podrem anar simultanejant, eh? Doble aturat de mitja. Doble mortal. Doble pirueta, seguit de pirueta. Dos de mitja, mortal planxat al davant. Una doble pirueta, està fent molt bé. Un terra segur. Sí, senyor. El gimnasta Manresa, Tierno Boubacar. Molt bé. I aquí la seva triple pirueta per acabar. Una bona actuació. Molt bé, els aplaudiments al públic pel Manresa Tierno Boubacar. Ell acaba content també, això és important. Sí, és molt important, acabar així el teu públic. Aquí en el rostre, exultant d'alegria davant de la seva gent. És el millor, és el que té el Blume, és el que té competir a casa. Aquí amb en Lluís Márquez, l'entrenador de l'Egiba, és el seu entrenador de base. Ell sí que ara està a Madrid, el Tierno, però sempre segueix amb aquest vincle amb l'entrenador d'origen.